Per mi, la beca talaiòtica ha estat un abans i un després. Qui m'havia de dir on em portaria un sol clic? Des del primer minut em va semblar una oportunitat genial de conèixer i aprendre alhora. Una ocasió on proposar-me donar el millor de mi. Un repte personal. Recordo cada una de les fases, com anava pujant la dificultat, com cada una m'anava semblant més emocionant que l'anterior, així com el grau d'exigència que pujava cada una d'aquestes etapes, cosa que em resultava interessant i addictiu. No era conscient del que era capaç de fer i crear fins que no em vaig posar a prova, i et juro que és una de les millors coses que m'han passat mai. Com ja t'he dit, va ser un punt d'inflexió. Miro enrere i tot el que aquesta experiència m'ha donat és bo. Coneixement de la cultura talaiòtica, coneixement de l'illa i la seva gent, així com una lliçó de fins on poden arribar les capacitats d'una persona quan hi posa ganes i il·lusió. Menorca és una illa petita, però té grans coses a ensenyar. Jo, si fos tu, no ho pensava dues vegades. Què? T'animes?